Volta al món a peu, dia 54, crec. No m'escoltareu bé. No m'escoltareu bé perquè tinc el micro amagat a la motxilla perquè avui no tenia pensat gravar vídeo, però ja estava recollint a punt de marxar i han vingut aquí 3 persones. Són treballadors de la finca aquesta dels arbres, però bueno, no ho sé, potser no són treballadors, potser són lladres. Hi ha un cotxe, estan... No, deuen ser treballadors. Buongiorno. Van amb una bossa. Un portava un patinet. Han vingut aquí amb una... Que graciós, tu. Bueno, no els gravo per seques. N'hi havia una amb una motosserra. Bueno, vinga, 26 quilòmetres fins a Verona. Unes hores més tard arribo a Verona. Dia gris, ennuvolat, però no plou. Verona, ciutat fundada pels romans i de les importants. Mostra d'això és l'Arena, aquest coliseu tan ben conservat que avui, gairebé 2.000 anys després, encara es fa servir per concerts. Realment, per què és coneguda Verona? Bé, sobretot pel tema de Romeu i Julieta. Una obra de teatre d'amor tràgic escrita per William Shakespeare que mai va ser a Verona, probablement. Al segle XX es va fer una espècie de construcció que imitava el que en teoria era la casa de Julieta, que és un personatge fictici que no va existir, però avui és una de les atraccions més grans de la ciutat. Turistada històrica, hi ha una suposada estàtua de Julieta en la qual, si li toques el pit, en teoria t'aporta fertilitat, no? Doncs bé, homes adults, barbuts, tocant l'estàtua. És gener, és probablement l'època que té aquesta ciutat menys visitants, perquè si no hi ha una cua aquí brutal. Bastant lamentable, no? Bueno, doncs jo també ho vaig fer. Home, a veure, crec que pel vídeo... Mira, aquesta serà la portada del vídeo. Turistada històrica. Per algun motiu que desconec, al costat de l'estàtua hi ha una paret plena de xiclets enganxats. En català correcte, escarós. D'acord, ara coses més interessants. Estem al Vèneto, ja no estem a Lombardia ni al Piemont. Això és un altre món. És una de les regions d'Itàlia amb la personalitat pròpia més forta. Hi ha 2 estereotips que s'associen a la gent del Vèneto. Una, fama de borratxos, beuen molt, i el licor estrella és la grappa. I 2, que són molt malparlats. En concret, que blasfemen. Potser heu escoltat expressions com Dio cane. Això a Itàlia està molt mal vist, però al Vèneto ho diuen. Fixeu-vos en aquest petit detall. El lleó que aguanta el llibre. En parlarem més endavant. Comença a ploure i vaig camí de l'hotel, però en trobo una cosa ja demencial, el tema de la propietat privada. Això és un carrer públic que diu que no pots passar. Que only for customers, només per clients. Estem bojos? Em salto la prohibició, però bueno, també perquè el restaurant estava tancat, Si arriba a estar obert, potser no em faig tant el xulo. El pont del dia, espectacular. 10 de 10. Ponte de Castelvecchio. Això està associat a una de les famílies més riques i poderoses històricament d'aquesta ciutat de Verona i, en fi, ja es veu que és un pont increïble, rotllo medieval, a més amb la pluja li dona el toque, genial. Bona tarda, amics meus, benvinguts a Verona. Estic cansat, tinc ganes d'anar a l'hotel, però abans he de fer una cosa molt important, que és comprar les postals. La meva intenció era arribar al centre, que és on sol haver-hi les tendes de souvenirs, quiosc, etc. Però he vist aquí una tenda de tabaqui. Ara estem fora del centre. Potser aquí és més barat. A veure, fem memòria. A França em van costar 25 cèntims per postal. Vaig comprar-ne 300, i que em vaig gastar 75 euros, no? Si no calculo malament. 25 cèntims seria un molt bon preu, ja l'acceptaria d'això, sense negociar. Quantes n'he de comprar aquesta vegada? 400. 400. No és perquè tingui 400 mecenes, no, en tinc 300 i pico, però sempre compro algunes més per si m'equivoco o per enviar a alguns amics o a la gent que m'ajuda amb els subtítols, per exemple, etc. I per si tal. 400, a veure si puc negociar-ho. Ciao. Come stai? Le cartoline? Sì, che prezzo hanno le piccole? €1. Allora, io ho bisogno di comprare molte.
C'è alguna possibilità di fare un sconto se compro Cosa vuol dire? 400? Posso farti 80 centesimi allora. No, bueno, grazie. Ciao. Res, valen €1 i em volia fer un descompte fins a 80 cèntims. No. Val, següent lloc, a veure què tal. Un altre lloc, provem aquí. Ciao. Ciao. Come stai? Guarda, Quello. volevo cartoline. Prendi. Sì, ma voglio molte. C'è una possibilità di fare un sconto? Se c'è... Lo prendi, dopo vediamo che sono. Bisogno 400. 400. Sì. Che l'hai? Se tu ne prendi 400 da 80 centesimi, 20 euro di sconto. Ok, me lo penso. Grazie. No en tenia gaires. Eren bastant lletges i el preu tampoc. 180 per... No. Next. Les postals de Verona no destaquen per la seva bellesa. Suposo que ja ningú envia postals. Vale, un altre lloc, anem a preguntar. Ciao. Le cartoline di fuori che prezzo hanno? Allora, io ho bisogno di comprare tante. C'è alguna possibilità di fare desconto? No, è già poco. Sí? Ok. Aquí no hi havia ni possibilitat de descompte. Està complicada, la cosa. Val, aquí veig que el tema de les postals es venen a les tabaqueria, que és com els estancs, i estic veient l'estanc més gran de moment dels que he vist. I hi ha moltes postals, a veure. 50 cèntims, són més maques aquí, Si pogués rebaixar-ho a 30, seria la canya. Le cartoline de fuori sono 50 centesimi, no? Alguna, no? Allora, io ho bisogno di tante. Voglio comprare 400. Voglio chiedere se c'è la possibilità di fare un desconto, forse 30 centesimi per ogni cartolina. Ostres, tu, ni un cèntim de descompte, tu. Pues han perdut el negoci, sincerament. En fi, anem a un altre lloc. Aquí fan 3 per €1, el que serien 33 cèntims per postal. Cosa que està molt bé. Ara, jo acceptaria aquest preu, però bueno, vaig intentar a veure si puc negociar una mica. Io stavo cercando di comprare cartoline, ma ho bisogno di tante, 400. 400? Sì. Ok. Sì, perché io sono youtuber e invio cartoline ai miei seguidori Ma che bello! e questo mese ho tante da inviare, no? Che bello! Sì. Allora ti do i pacchi? Sì, c'è possibilità di fare un sconto Certo. per comprare tante? Sì. Sì, certo. Ok. Ciao, grazie, ciao. Bueno, el descompte amb l'oferta aquesta eren 133 euros, m'ha dit 100, i jo, vale. 100 euros són 25 cèntims per postal, per tant, Sí, igual que a França. Espectacular. Perfecte. I aquesta ona majíssima, no com l'altra. Que, en fi, mira, per donar fe de que m'estic gastant això, m'ha hagut de fer diversos perquè, bueno, en fi, perquè tenien diferents còdics o el que sigui. 10 més 90, 100 euros. I aquí tenim les postals. N'hi ha de diversos tipus. Voleu veure? N'hi ha aquesta m'agrada bastant. És una mica barroca, però m'agraden. M'agrada aquesta perquè es veu, bueno, l'Skyline, no? La vista aèria amb dron. Després aquesta és la mítica, no? Casa Julieta. Mítica. Aquesta és el Coliseu aquest des de dalt, l'arena aquesta. Aquí fan concerts. També està bé, és simple. Aquest marcs, tipus, no m'agraden gaire, però bueno. Tampoc hi havia molta varietat, Aquesta és com un mosaic. Bueno, no està mal, no? Hi ha una mica tots els d'això. Una altra igual. Aquesta potser és la meva preferida, perquè es veu el Coliseu així de nit. M'agrada bastant aquesta. Aquesta és diferent, és rotllo antic, rotllo foto antic, és diferent, no està mal. Aquest violí no entenc molt bé per què, però guai. I aquesta
Probablement és la més lletja de totes. Les lletges també tenen el seu encant, no? Trobo que té el punt aquest bizarro, està força bé. Vinga, va, anem a l'hotel, senyors. La volta al món a peu, dia 56. A veure, última postal, segell, dedicatòria... Val, i per l'adreça hauré de mirar el mòbil. Vaig comprar ahir 200 i pico segells. Ja els he acabat tots, però no he pogut comprar tots els que volia, perquè no n'hi havia, ni a les oficines de correus, ni a les tabaqueries, que és com els estancs. Em faltaven. I bé, doncs n'hauré de comprar els propers dies, encara en queden 150 postals per escriure. He estat ahir, crec que vaig estar 4 hores i pico, avui 1 hora i pico, i només, entre cometes, he fet això. Una feinada gegant. Ara toca recollir perquè tinc el check-out de l'hotel i anem a buscar més segells. D'acord, les 10 ja he sortit d'aquí. Aquest matí es preveu bastanta pluja, ha d'arribar d'un moment a l'altre. Llavors el que faré serà aprofitar i escriure més postals. El que passa és que ara just no plou, per tant aprofitaré anar a una oficina de correus a enviar les cartes que ja he escrit, les postals que ja he escrit, i a comprar més segells, a veure si en tenen. Val, aquí no hi ha un estanc, a vegades els estancs tenen també segells. Buongiorno. Che avete francobollo per l'Europa? Sì, ho il GPS. Cosa? GPS. No capisco. Posta italiana? No. No, posta privata. Prova ad andare in tabacco. Tabacco. Girando a destra. Aquí a destra, eh? Ok, grazie. Aquí a Verona té una cosa que és la posta privata, que és com un servei privat que no és de correus, cosa em sembla molt sorprenent, no ho havia vist mai a la vida. I tu pots enviar cartes igual, però amb un segell i un sistema diferent. Jo no m'arrisco. Jo faré servir la posta italiana tota la vida, que és el correus, i ja està. La dona m'ha recomanat que vagi a la tabaqueria, que aquí n'hi ha una, jo era com un quiosc. A veure què tal. Buongiorno. Che avete francobollo per l'Europa? Li ho terminati, mi dispiace. Sí, ok. Vabbè, grazie. Tampoc, Tampoc. Bueno, no sé. Val, doncs correus. Ciao. Volevo francobollo per l'Europa. Per l'Europa. Avete? Hai qua la busta da spedire? O cartoline? Ne franco io da qua. No, ma sono molte. Sono 175. Ma 175 francobolli non te li posso dare. No tenen segells, tenen potser 30. I està una caixa forta. Però què? Són lingots d'or? O què? És que no... És flipant, És flipant. És absolutament flipant. No sé. Senyors i senyors, literalment, mireu, aquí darrere meu hi ha l'oficina de correus. Literalment davant hi ha una tabaqueria, que la de correus no m'ha sabut dir que era aquí. I tenen francobolli, 175. Aquí el teniu, i en pantalla veureu el que m'ha costat, 200 i pico euros. Vaig a dir-li a la correus, aquí tenen i ja els tinc. I li diré això i en segon lloc li diré on els puc dipositar. Suposo que tenen algun forat bueno, alguna bústia, no? Aquí n'hi ha una, però... Sí, podria deixar-la aquí, però bueno, pregunto per seques. Scusa, ho comprato il francobolli. La tabaccheria di qui in fronte. E hanno tutte. Allora, 175. Per le buste, per le cartoline, dove devo tirarle? Qui fuori, nella... Te la do a te? Sí, ok. 3 hores més tard, ja està. 1:30, ja he enviat gairebé totes les postals. Només falta la gent que no m'ha donat la seva adreça. Si us heu incorporat fa poc a l'aixeta, doncs comproveu que m'he donat la direcció, l'adreça, i l'he ficat al vostre perfil i l'heu compartit amb mi. Aquest cop no perseguiré la gent, si no me la donen quan arribi a Pàdua el dilluns, doncs no hi haurà postal, em sap greu.
I també falta de familiars i amics, que aquests encara no ho he fet. Llavors les tinc aquí a la motxilla i ja ho faré. Val? Què tenim aquí? La muralla de Verona i ara ja entrem a la ciutat. Ah, per cert, ha plogut bastant, llavors ja m'ha vingut bé estar tota aquesta estona parat i com podeu veure ha sortit el sol. O sigui que perfect timing. El pont del dia, aquí al costat d'aquest riu gegant, i els anuncis de Milano Cortina 2026, que són les Olimpiades que comencen en una setmana o dues. Bon pont, no com el d'ahir, però li poso un 8,5, sòlid. He intentat sortir de Verona per aquest carrer tan estrany i tinc por perquè hi havia una senyal allà de prohibit circular perquè el carrer aquest està amb alguna construcció, alguna remodelació. Però bueno, he vist alguna moto, algun cotxe circular. Aquest és una mica el tema que tenen muntat aquí, sí que hi ha una mica de bastanta remodelació també per allà. I bé, indica carrer tancat sense final, no? Vull dir, t'obliga a desviar-te per aquí. Ara la pregunta és, tiro igualment perquè una cosa és per cotxes i l'altra és per vianants? O faig cas i em desvio? Vale, he preguntat a aquest home, no sé si es veu que està al meu darrere. Li he preguntat si està tancat i diu, no, pots passar. Bé. No necessitava massa més confirmació. Superat. Hem trobat l'altre extrem de la senyal, una mica publicitat enganyosa, perquè no és veritat que el carrer estava sense sortida. Hi havia sortida. De fet, han passat cotxes per aquí. Molt bé, perfecte, seguim. Per cert, sembla que Enric Adventures està creant escola i alguns aventurers aficionats a les seves sortides de cap de setmana estan fent muntatges amb les meves músiques. Atenció. M'encanta, m'encanta. En relació a això, ja fa bastantes setmanes, en un directe, us vaig comentar que faria una playlist. M'ho vau demanar, algun va comentar-ho, vaig dir, ok, faré una playlist i ho he estat procrastinant, però ja ho he fet. La teniu a la descripció, l'enllaç a Spotify. I bé, es conforma de 3 tipus de cançons. Una, cançons que jo escolto, que m'agraden, i mentre vaig caminant vaig escoltant algunes cançons d'aquestes. 2, cançons que m'agraden i tenen a veure al país on estic. Ara mateix n'hi ha alguna francesa, alguna italiana. I per últim hi ha també algunes cançons que vaig servir als vídeos. No n'hi ha tantes perquè realment cançons bones, escoltables, no n'hi ha tantes de les que faig servir. Per exemple, la de pa pa pa. Està bé aquesta cançó, però tu pensa que al final són cançons d'estoc i estan pensades com per tenir-les de fons. I aquesta és una cançó llarga, molt plana, bastant repetitiva, que per escoltar-la mentre vas conduint o tal, es pot fer una mica pesada. En canvi, la de aquesta és bona, aquesta és molt bona i ja està a la playlist. Està l'última perquè està en ordre invers, és a dir, les de dalt de tot són les últimes que he anat ficant. Llavors s'anirà actualitzant i les noves que vagi ficant estaran a dalt de tot. És gratis, no necessites Spotify Premium per seguir una playlist, simplement baixes a Spotify i ja està, ja ho escoltes. S'ha posat a ploure, 4 gotes, però bé. Anem a l'Eurospin, al supermercat, que, com sempre, demà és diumenge, està tot tancat. Bé, realment no està tot tancat, és mentida, Els supermercats a Itàlia normalment el diumenge al matí obren, però no tinc clar si demà passaré per un súper, per tant ja aprofito i faig la compra fins dilluns. Quatre i 12, ha parat de ploure i res, ara estem suposadament al camí de Sant Jaume, segons em marca el mapi. Quan està en blau és el camí de Sant Jaume, al mapa vull dir,
Bé, és com un carril bici on no hi ha ningú. Aquest matí, mentre feia les postals, he posat la ràdio i... dies durs per ser català, especialment de l'àrea metropolitana. No para de ploure, sembla Londres, diuen. I, mare meva, el tema dels trens, brutal, no? En fi, ànims a tots els afectats per la Renfe. Les 5 de la tarda, hora de començar a buscar lloc per acampar. Allà hi havia un bon lloc, però no sé si veieu que hi ha un cotxe allà darrere. Hi havia una persona dintre. He dit, bueno, sigues prudent. Val, què passa? No sé si veieu darrere meu que hi ha un super mega camp massa obert, superobert aquí, impossible. Podria creuar tot el camp i anar cap a l'altra banda, que hi ha una filera d'arbres abans del riu, però és una matada. I aquí, al costat del camí, veig bastanta zona plana. El que passa és que està molt a prop del camí, no? Potser massa. Bueno, encara cada cop s'ha fent de nit més tard. Ara en teoria és a les 5:15, per tant, tinc una mica de marge encara. Aquí darrere sembla que està bastant més tapat perquè no es veu. Per tant, intento baixar per aquí i ficar-me per allà. Molt humit, evidentment, perquè hi ha el riu al costat i a més doncs, ha plogut, no? Veig una mica de coses que ha tirat la gent. Bueno, not bad. Hi ha poc sotabosc. Jo crec que algun lloc trobaré. D'acord, decidit, planto aquí dalt. Resum, avui de peu, aquí darrere tinc la tenda, perquè no hi ha cap lloc per sentar-se que no estigui mullat i dintre la tenda, bé, no cal. D'acord, avui 20 quilòmetres, 3 cafès. Hi ha una persona que estava al bar escrivint les postals i m'ha parlat i després he parlat amb diverses persones més. Bueno, en fi, posem-li 3 que he parlat. I avui de calés, 8:30 al supermercat i 22 a l'esmorzar i dinar. He dinat bastant fort, per tant avui faré només per sopar un llate combo d'aquests, que no és gaire, però bueno, he dinat bastant fort. I ahir, entre esmorzar, dinar, hotel, cafè, estal, uns 76 euros. D'acord, estic bastant satisfet pels quilòmetres d'avui, estic bastant satisfet pel tema de les postals, que ha sortit bastant bé, pel ritme que porto, i la pluja, doncs, bueno, Déu-n'hi-do també el que està respectant. Fins demà.